Ara us ensenyarem a netejar les cookies abans d'utilitzar l'eina d'administració online TAF. Ens hem d'assegurar que la casella de cookies està marcada. Per últim, tan sols hem de dir-li d'esborrar les dades. Per registrar-se el primer cop, tan sols necessita l'usuari i la clau que li hem proporcionat. Pot escollir també l'idioma en què desitja utilitzar el TAF. A continuació, ha de posar el correu amb el qual desitja rebre totes les notificacions. Tot seguit, rebrà un mail amb un codi de verificació. Si ho desitja, pot marcar l'opció de recordar la contrasenya. A la part superior esquerra pot accedir al seu perfil, documents i comunicats diversos. Tot llest, ja pot començar a utilitzar l'eina d'administració online TAF.